A veure, Snickers és una pel·lícula que es va estrenar a l'any 1992 i que aquí la van traduir com Los Fisgones, i jo, com tinc costum, vaig anar un dissabte a la tarda al cinema per, en certa manera, oblidar-me de les matemàtiques, i va passar tot el contrari, perquè al cap d'uns 10 o 12 minuts de projecció apareix un matemàtic en pantalla i em va cridar moltíssim l'atenció el que deia aquest matemàtic. O sigui, tot d'una vaig reconèixer un teorema important, que és el teorema de Kronecker-Weber. I vaig pensar, com pot ser que en una pel·lícula que vol ser mig d'acció surti aquí el teorema de Kronecker-Weber? Aleshores em vaig esperar fins al final per veure els títols de crèdit i ho vaig entendre tot perquè va sortint als crèdits una dada que deia assessor matemàtic Leonard Adleman. I parlarem de qui és aquest professor Leonard Adleman i quin sentit té que ell hagi estat l'assessor matemàtic de la pel·lícula. La pel·lícula està molt ben feta, el guió és molt bonic i permet un visionat repetit perquè sempre s'hi descobreixen detalls nous, sempre hi ha coses que t'havien passat per alt. Jo parlaré molt per sobre del seu contingut. El director és Phil Alden Robinson i com a protagonistes té Robert Redford, amb un paper que és de Martin Bryce o Martin Bischoff, Ben Kingsley, que fa de Cosmo, Mary McDonnell, que fa d'Elizabeth, i Sidney Poitier, entre d'altres, que fa de Chris. És molt important, quan es visiona aquesta pel·lícula, estar atents a l'escena primera. L'escena primera és clau i té lloc 23 anys abans de la resta de temps en què es desenvolupa l'acció. En aquesta escena primera veiem dos hackers, que són Martin i Cosmo, que, diguem, exerceixen de Robin Hood. No diré res més d'això. Cal saber també en aquesta pel·lícula què és la Reserva Federal dels Estats Units, que té un paper similar al Banc Central Europeu, què és l'FBI, que tothom ho sap, què és la CIA, que tothom ho sap, i què és la NSA, que això ja és menys coneguda. La NSA és la National Security Agency, que és una agència mig estatal, mig privada dels Estats Units, que es cuida de la seguretat en les comunicacions. I té un paper que a vegades ha estat controvertit perquè tot això s'ha de fer, la seguretat de les comunicacions i estar a l'aguait de les comunicacions s'han de fer dins de marcs legals i sempre hi pot haver problemes legals fins a quin punt les comunicacions són controlables. Aquesta Agència de Seguretat Nacional dels Estats Units és sabut que és la institució que aplega més matemàtics. Nosaltres rebem normalment les nòtices de l'American Mathematical Society cada mes i sempre ve anuncis que demanen gent que vulgui treballar a la National Security Agency. Molt bé, d'altra banda, Leonard Adleman és un professor de Ciències de la Computació de la Universitat de Califòrnia i ara jo vull posar de manifest que el seu cognom Adleman comença per A. D'altra banda, tots els sistemes de xifrat que fem servir avui dia, la majoria d'ells es basen en un algoritme que és l'algoritme RSA. Doncs aquesta tercera A és l'inicial d'Adleman, és a dir, que Adleman, juntament amb Rives i Shamir, són els autors del sistema que es fa avui en dia servir per xifrar més universal. És el sistema que fem servir en els nostres ordinadors, és el sistema que fa servir l'ordinador quan vol accedir a pàgines segures i és el sistema que portem en el nostre DNI, en el nostre carnet nacional d'identitat. Aleshores, quin és el sentit de la pel·lícula? En la pel·lícula surt un matemàtic, que és el doctor Gunther Janech, que figura que ha estat dotat amb una beca de $380.000 i això desperta sospites a gent diferent. Li han pagat un projecte que es diu CITEC Astronomy, que ja veureu en el decurs de la pel·lícula tot això què vol dir, i li han donat tota aquesta quantitat de diners. Per què? Doncs la gràcia de la pel·lícula és perquè trenqui el sistema RSA. Aleshores hi ha una conferència en què ell explica les seves troballes i ell explica les seves idees i parla d'un sistema que, si es pogués portar a terme, trencaria l'RSA. És a dir, que l'assessor matemàtic de la pel·lícula posa en figuració un personatge que, de fet, trenca el seu propi invent.
Avui en dia encara ningú ha trencat la RSA, però en la pel·lícula el matemàtic dona a entendre que encara no ho sap fer, però tota la colla del Robert Redford, el Sidney Poitier i molts altres, els de la NSA, doncs donen per suposat que sí que ho sap fer, i la gràcia de la pel·lícula és que efectivament aquest matemàtic ha arribat a craquejar el sistema RSA. Anem a parlar de què és aquest sistema RSA. De fet, la criptografia els orígens de la criptografia esperen els orígens de la civilització. Sempre, des de sempre, hi ha hagut la necessitat d'enviar missatges xifrats, missatges que interessaven a dues persones i que no interessava que terceres persones els poguessin llegir. Un dels mètodes més antics és el mètode de Juli Cèsar, que ja l'explica Juli Cèsar en la Guerra de les Gàl·lies, i consisteix en el següent: agafes un text i desplaces les lletres, totes, segons l'alfabet, 3 unitats. Amb això ja el text deixa de ser comprensible. Esclar, vull dir, aquest sistema seria totalment trencable perquè fas una sèrie de proves i veus que si abans has sumat 3, doncs ara restes 3 i tornes a tenir el missatge inicial. Però en una època en què la major part de la gent no sabia ni llegir ni escriure, doncs era un sistema segur. Més endavant també és conegut que Felip II havia usat sistemes de xifrar missatges que els havia trencat un matemàtic francès, François Viet, amb el perjudici corresponent per les forces espanyoles. Trobem moltes pel·lícules que es basen també en l'obtenció de codis secrets, amb les màquines que xifren. Per exemple, tenim la màquina Enigma, que surten a la pel·lícula del mateix nom, Enigma, que recull tota la feina que feien els matemàtics de Bletchley Park sota les ordres d'un matemàtic famós, que era l'Alan Turing, durant la Segona Guerra Mundial. I tot l'esforç que van fer per trencar la xifra que feien servir els nazis amb la màquina Enigma. En què consistia? En una sèrie de rodetes, de manera que quan tu escrivies un text i te'n sortia un altre. Però, naturalment, perquè això es pogués desxifrar, havies d'enviar la teva posició de les rodetes. També, aleshores, si et feies amb els llibres de codis o desxifraves la posició de les rodetes d'un dia per l'altre, podies llegir els missatges. Tots aquests sistemes són els sistemes antics, els que es diu sistemes de clau privada, i es basen essencialment en el següent. Per xifrar i per desxifrar tu necessites la mateixa informació. Perquè dir que has desplaçat el text 3 unitats a la dreta o 3 unitats a l'esquerra, hi ha el mateix esforç en xifrar que en desxifrar. Aleshores, al final dels anys 70, es va produir una revolució en el món de la criptografia, que ha sigut bàsica perquè avui dia puguem comptar amb les noves tecnologies amb el que nosaltres pensem que és una certa seguretat que ens pot oferir internet. I és el moment en què neix el que es diu la criptografia de clau pública. És una idea de Diffie-Hellman, que eren professors, eren criptògrafs i enginyers elèctrics de l'MIT, que es basa en el següent. Ells tenen la idea de que si hi hagués una manera de xifrar de manera que tu poguessis ensenyar la clau de xifrar, que no hi hagués cap problema, però que només la clau de desxifrar fos coneguda pel receptor del missatge, tindríem el problema resolt. És a dir, el problema està en què ens espien les claus. Doncs la idea de Diffie-Hellman és dir, fem-les públiques, però ensenyem només la clau de xifrar, de manera que sigui molt difícil la clau de desxifrar. Ho explicaré d'una altra manera. Imaginem que tenim una clau molt llarga per obrir una porta, que tothom la pot fer servir i l'ensenyem a tothom, però que per tancar-la, o al revés, pel cas és igual, es basa en que l'hem de partir amb 2 trossos exactes, i només nosaltres la sabem partir amb aquests 2 trossos exactes, només nosaltres coneixem aquests 2 trossos. Aleshores, aquesta és la idea. La cosa és molt bé, aquesta és una idea molt maca, però existeixen aplicacions que en un sentit són molt fàcils de calcular i en l'altre sentit són molt difícils de calcular? Aquesta pregunta avui dia encara no té resposta. No sabem que hi hagi efectivament funcions que siguin infal·libles en aquest sentit, és a dir, que el xifrat sigui visible i el desxifrat no ho sigui. Però hi ha unes aplicacions que es comporten així com a tal. I això se'n van adonar 2 anys després 3 matemàtics, que són Rives, Schmidt i Adleman, que és l'assessor de la pel·lícula. I van dir, home, podem fer servir una clau que estigui basada en el problema de la factorització. A l'escola
tots hem après, ha donat un nombre, descompondre'l en producte de nombres primers. Busques el primer més petit que el divideix, que és divisible per 2, li poses, torna a ser divisible per 2, després proves amb 3, proves amb 5. Tot nombre natural és producte de nombres primers. Doncs fem servir una clau de xifrat que es basi en un nombre que sigui producte de primers i una clau de desxifrat que es basi en els primers que componen el nombre. Dius, però això no és molt tonto? Trenco el nombre i ja tinc els trossets de la clau. No. Passa que quan el nombre és molt gran, encara que tu siguis capaç de descompondre'l en producte de primers, tardaries tant que no és eficient. O sigui que si tu, per trencar el nombre, per descompondre'l en producte de primers, necessites 2.000 anys, pots considerar que aquella clau és segura. Aleshores, si un nombre és gran, naturalment ocuparà part de memòria, el càlcul serà lent. A tu t'interessa que aquest nombre tingui el mínim nombre de primers, perquè si un nombre té molts primers, els seus primers seran petits. Si un nombre té pocs primers, els seus primers seran grans. I com a mínim que en tingui 2. Aleshores, la idea de l'RSA, de Rives, Shamir i Adleman, és de dir, fem claus que utilitzin el producte de 2 nombres primers grans i que siguin difícils de trobar amb els mitjans actuals. Naturalment, gran o petit depèn de la potència de càlcul. Avui dia amb què es treballa? Doncs les claus RSA que fan servir la gent, una cosa és la que fa servir la gent, una altra cosa és la que fan servir els governs, una altra cosa és la que fan servir els governs dels Estats Units, tenen 1024 bits, n'hi ha també de 2048, que això vol dir que es treballa amb nombres primers d'unes 300 xifres. Aleshores, tu multipliques 2 primers de 300 xifres i tens un nombre natural de 600 xifres. Tots portem en el nostre DNI 2 primers de 300 xifres multiplicats que fan el nombre de 600 xifres, cadascú té 2 primers diferents i amb això fem nosaltres totes les transaccions segures amb els nostres DNIs i fins i tot els podem fer servir per fer les signatures digitals. Es basen en l'algoritme RSA. Si jo tinc una manera de descompondre els nombres, que no em calgui fer totes les proves perquè tinc un algoritme supereficient, podré trencar tot l'RSA. La pregunta és, el Gunter Janek el tenia o no el tenia? Gunter Janek explica l'estat de la qüestió en una conferència a la qual hi assisteixen el Robert Redford i l'Andy McDowell, els personatges de la pel·lícula, i la conferència del matemàtic té lloc amb un pla que se sobreposa amb el que estan parlant els protagonistes de la pel·lícula. Això fa que captar les matemàtiques que diu Janek sigui una mica difícil, perquè a vegades ell està parlant, però la veu se'n va en un segon pla i aleshores tu has de continuar extraient la informació matemàtica que conté. També es produeix un efecte una mica curiós, que és que Adleman va preparar unes fórmules perquè sortís una pissarra amb les fórmules que il·lustressin el que el matemàtic estava explicant. Però per qüestions de producció, al moment de rodar la pel·lícula, aquestes fórmules es van perdre i en van posar unes altres. I aleshores és molt curiós perquè està parlant d'una sèrie de fets matemàtics i va assenyalant amb una pissarra transparent que no té res a veure una cosa amb l'altra. Vull dir, això és Hollywood. Bé, anem a analitzar la conferència de Janek. Si et baixes l'escript de la pel·lícula, resulta que quan se sobreposen els dos diàlegs no està reproduït amb l'escript de la pel·lícula. Per tant, s'ha d'agafar aquesta informació. I també és molt curiós perquè jo diria que hi ha estones en què l'actor s'equivoca, perquè la frase que acaba de dir matemàticament no és prou correcta. Més fets que s'han de tenir en compte en aquesta conferència. No totes les paraules matemàtiques es diuen igual amb els mateixos idiomes. Hi ha un concepte, que és el concepte de cos, que els francesos en diuen corp, nosaltres en diem cossos, però els anglesos en diuen fil i els alemanys en diuen Körper. Per tant, un francès, un anglès, si traduïm directament de l'anglès, aquest fil el traduirem per camp. Però en espanyol no parlem de camp. Però què passa? Quan van fer la traducció al castellà de la pel·lícula van posar camp. Parlen de camps de nombres, però nosaltres no parlem de camps de nombres, parlem de cossos de nombres. Quan jo ara els digui el que diu el matemàtic, ho diré tal com s'ha de dir matemàticament. Aleshores el matemàtic diu, mentre que el garbell de cossos de nombres és el millor mètode conegut fins ara, diu, és el millor mètode conegut fins ara, però no diu per què.
No ho diu per què, però tu has d'entendre que el garbell de cossos de nombres és el millor mètode conegut fins ara per factoritzar. Tothom sap que el garbell de cossos de nombres, els matemàtics, és un mètode de factorització de l'any 1990. És el millor mètode per factoritzar, però no és prou eficient perquè faci que les claus siguin insegures. Diu, existeix una possibilitat intrigant de que hi hagi un apropament més elegant. He de dir que fins ara aquest apropament no hi és, però en el seu cap sí. En aquest punt trobaríem una composició d'extensions, cadascuna abeliana sobre els racionals i, per tant, continguda en un cos ciclotòmic únic. He de dir que aquest és un teorema famós que es va provar per primera vegada el 1896 per Hilbert, però abans havia estat ja intentat per Kronecker i per Weber, i s'expressa dient que tota extensió abeliana és ciclotòmica. Però en la pel·lícula es diu que el cos ciclotòmic és únic. Això no és veritat, perquè un cop la tens en un cos ciclotòmic pots fer cossos ciclotòmics més grans. Aquí hi ha un petit lapsus. Diu, per mitjà de l'aplicació d'Artin podríem induir homomorfismes dels ordres principals de cadascun d'aquests cossos. Malament. Podríem induir homomorfismes dels ordres maximals de cadascun d'aquests cossos, perquè no tenen per què ser principals. Aquí està esmentant una aplicació d'Artin, que és una eina matemàtica que es coneix des del 1930. O sigui, hem passat del 1896, Kronecker-Weber, al 1930. Aquestes aplicacions es podrien emprar per combinar informació sobre les descomposicions de tots aquests cossos. Genial l'Atleman. És veritat, si fossin capaços de fer-ho, aquestes aplicacions podrien fer servir per tenir informació i poder tancar el nombre, però ningú sap fer-ho. Juntament amb això, clar, no en té prou, caldria treballar amb extensions de Kummer estàndard. Aquestes extensions són del 1840. I diu el matemàtic que donen lloc a formes no torçades de les jacobianes de les corbes de Fermat. Ha de dir que donen lloc a punts de torsió de les jacobianes de les corbes de Fermat. I amb això un pot fer la fantasia que seria capaç de tenir informació suficient, anar més enllà dels nombres que veiem per poder trobar els nostres dos nombres primers. Aleshores, diu el matemàtic, seria un avenç de proporcions gaussianes. Això és parlar per parlar, perquè ningú sap el que és una proporció gaussiana, és ganes d'esmentar Gauss, que té molt a veure amb l'algoritme de l'RSA, que ens permetria arribar a la solució d'una manera molt més eficient. Clar, el nostre càlcul de la solució, la manera que tenim de trencar els nombres, no és eficient. I com que no en sabem prou, per això la criptografia és segura. Com que els ordinadors no són prou ràpids, encara, per això la criptografia és segura. Aleshores, diu el matemàtic, he de remarcar que l'apropament és purament teòric, ja que fins ara ningú no ha estat capaç de portar a terme aquestes construccions. Ell diu que no ho sap fer, però aleshores Robert Redford i la seva companya diuen no, és que ho deu tenir. I ells seran encarregats d'esbrinar la màquina construïda amb l'algoritme corresponent per trencar aquestes coses. Bé, com hem dit, el mètode RSA es basa en tenir primers molt grans, d'unes 300 xifres, per poder fer les claus de xifrar. I ara jo us puc explicar en un moment, donats aquests dos primers molt grans, els que ens portem en el DNI, com es fa per xifrar un missatge. D'entrada, he de dir que fer primers grans també té la seva gràcia, també té la seva dificultat. Els primers que portem en el DNI, si tu escrius a l'atzar un nombre de 300 xifres, el més probable és que sigui compost, que el puguis trencar. Que escriure un nombre de 300 xifres que no pots trencar realment requereix uns coneixements tècnics. Aleshores, hi ha dues maneres de fer nombres grans. Un és mitjançant un test i l'altre és mitjançant un certificat. I no és el mateix. Mitjançant un test, tu agafes un nombre i li vas fent proves. Si no les passes, que és compost. I si les va passant, cada vegada és més probable que sigui primer. Aleshores, els nombres que portem en el DNI estan fets amb un test de primalitat, que es diu el test de Miller-Rabin. Al 100% ningú ens assegura que siguin primers, però totes les proves que se'ls ha fet s'han comportat com a primers. I aleshores, amb això, per la gent del carrer, la seguretat és més que suficient. I aquest test de Miller-Rabin es pot fer de manera eficient, de manera que construir les nostres claus no és difícil. Un cop has multiplicat els dos nombres, trencar-les ja no es pot fer, amb els mètodes actuals. Més endavant s'ha fet un certificat de primeritat, que això ho van fer a la Índia, un professor i dos alumnes, Agrawal, Kayal i Saxena, que és el mètode AKS, que aquest et certifica que un nombre és primer. I t'ho certifica amb temps polinòmic, és a dir, de manera eficient. Avui dia hi ha la possibilitat de tenir nombres que sabem
amb seguretat que són primers i als quals hi hem arribat de manera eficient. Hi ha problemes amb implementar aquests mètodes, però teòricament està resolt. Això d'una banda. D'altra banda, també potser hem de posar de manifest que l'any 2001 hi va haver un altre gir amb totes aquestes coses. Es va fer un algoritme de factorització per part de Shor, que és molt conegut, que factoritza de manera eficient nombres primers. Dius, què? Fa el que feia Gunter Janek? No, perquè hi ha un detall. Per implementar aquest algoritme faria falta un computador quàntic. Com que el computador quàntic encara ningú el sap construir, doncs aleshores tenim un algoritme bo, però com que la màquina no hi és, doncs vivim de la ignorància. Ni la màquina és prou bona, ni els algoritmes són prou bons, perquè tots els algoritmes de factorització que es coneixen són de temps subexponencial. Aleshores tardarien massa i aquests nombres els fem anar com a segurs. Anem a explicar com se xifra un missatge. Agafem un nombre n, que l'escric en maiúscula per donar la sensació que és molt gran, i aquest nombre que sigui producte de dos nombres primers que no revelarem a ningú. Només nosaltres els sabem. Aquesta és la nostra clau secreta. I amb la n farem un tros de la clau pública. Aleshores agafem un nombre e, de manera que el màxim comú divisor d'e i de fi de n sigui igual a 1. És a dir, que aquests nombres siguin coprimers. Phi de n és l'indicador d'Euler de n, que és P menys 1 per Q menys 1. Aleshores, per xifrar el missatge, treballarem amb l'aritmètica modular, que es diu l'aritmètica mòdul n. Què és l'aritmètica modular? Quan arribes a n tornes a començar. A veure, l'aritmètica modular la fem anar cada dia tots amb el rellotge, perquè quan arribem a les 12 i passem una hora més, podem dir que són les 13 o que és la 1. Aleshores, nosaltres treballarem amb aritmètica modular perquè tots els missatges van xifrats. Si jo fes servir un sol nombre, seria un nombre massa gran. Aleshores, un missatge que tu el vulguis xifrar, l'has de tallar trosset a trosset i treballar amb cada tros de la informació. Tu el missatge el xifres perquè al cap i a la fi acabes enviant pels ordinadors bits, zeros i uns, i han de ser nombres d'unes dimensions raonables, per sota de n. Aleshores, tenim el missatge que el convertim en un missatge numèric. Aquest missatge pot ser de text, pot ser d'àudio, pot ser de vídeo, el que sigui. I és un nombre. Un tros del missatge és un nombre. Agafem aquest nombre e i enviem m elevat a e. En el mètode de Juli Cèsar faríem m més e. Aquí fem m elevat a e. Què vol dir això? Que multipliquem per ell mateix el missatge e vegades. Aleshores, aquest missatge m es pot llegir, m elevat a e ja no es pot llegir. Aquesta és l'aplicació que diem de xifrat. Això és el missatge xifrat. Aleshores, la gràcia està en desfer aquest pas. I aquest pas es fa de la manera següent. Donat un missatge, qualsevol, n, s'ha d'elevar amb un exponent, posem aquí n elevat a d, de manera que quan tu componguis aquesta aplicació amb aquesta, et recuperi el missatge inicial. Per això, aquest d cal que tingui una propietat particular. I ha de passar el següent. Ha de passar que d sigui congru amb 1 mòdul phi de n. És a dir, tu has d'agafar un nombre tal que e per d et dona 1 quan tu treballes mòdul phi de n. La cosa està en què per calcular aquest nombre d és molt fàcil, és l'invers de e, et cal conèixer phi de n. I phi de n és p menys 1 per q menys 1, és a dir, et cal conèixer p i q. Per tant, aquest d és un nombre secret. Això ho vaig escriure com n és públic, n elevat a d. d és secret. d és secret. I només nosaltres el coneixem. Anem a veure què passa quan nosaltres xifrem el missatge. Passem de m a m elevat a e. I ara quan desxifrem aquest, passem de m elevat a m elevat a e per d. Però és que m elevat a e per d torna a ser m i aquí això és mòdul n. I, per tant, recuperem el missatge. Aleshores, es fa la mateixa operació per xifrar que per desxifrar, però aquí el nombre repeteix e vegades. Aquí el nombre repeteix d vegades, i aquest e i d van lligats. Però el càlcul de d només el pots fer si coneixes els nombres primers que componen el teu n. I així funcionen les claus privades. A tu t'ho envien com m elevat a e, i quan t'arriba a tu, el teu missatge l'eleves a d i recuperes el missatge.
Aleshores, aquest missatge que era numèric, el mateix codi numèric el desfas i recuperes tot el text del missatge. Si el missatge és de text, naturalment has de xifrar les lletres, majúscules, minúscules, els accents, els espais, els símbols de dòlar, els punts, tot, però així funciona. Quina propietat es fa servir dels nombres? Doncs per dir que m elevat a ed és congru amb m mòdul n, es fa servir un teorema que és d'Euler i de Fermat, millor, de Fermat i d'Euler, que són dos matemàtics. La gràcia va ser que aquests tres matemàtics es van adonar que justament, com que trencar els nombres en producte primers és tan difícil, es podia fer servir això per fer una clau de xifrat. Això és tot. Ara aquí anem a fer un exemple molt senzill de xifrat amb el mètode RSA de clau pública. Aquest PQ estan multiplicats dos nombres primers que no veiem i dona aquest nombre. Perquè l'experiment fos més real, aquest nombre hauria de tenir 600 xifres i en té 20, o sigui que... Sí, té 20 xifres, és a dir, que de segur n'és molt poc. Aleshores, aquest és la clau pública amb l'exponent per xifrar. I aquí posarem un missatge. Serà un missatge de text. El primer que farem és passar-lo amb un missatge numèric, això ho fem servir amb el codi ASCII, l'interpretem amb una base convenient a fi i efecte de fer els càlculs i aquí l'elevarem a l'exponent E mòdul N. Aleshores, d'aquesta manera, tindrem una sèrie de números que retornarem amb un codi mitjançant el codi ASCII i tindrem un missatge de text, però totalment incomprensible. Doncs aquí podríem posar un missatge relacionat a la pel·lícula, que es digui, per exemple, el projecte era CITEC Astronomy. L'import era de $380.000. Molt bé. I ara el que fem és fer córrer el programa perquè ens surti xifrat, perquè nosaltres volem enviar això, però que ningú ho pugui llegir, només l'interessat. Doncs aquí avaluem notebook, ja veureu que va molt de pressa. Ja hem convertit el missatge de text en un missatge numèric, hem fet els càlculs convenients, l'hem elevat en l'exponent segons la clau pública, el missatge està trencat a trossets, perquè s'ha de treballar amb trossets que siguin més petits que l'N, el tornem mitjançant el codi ASCII amb un missatge de text i és això. La gent és incapaç de llegir això. Aleshores, per llegir això, què hem de fer? Hem de trencar aquest nombre, l'hem de descompondre en producte de dos primers. Com que aquest nombre és suficientment petit, aquesta clau és poc segura. I ara el que farem és repetir aquest missatge amb un altre programa que, a més, ens trenqui en producte de dos primers. Ctrl+C, ara aquí he preparat un altre, que és Crypto3. La primera part comença exactament igual. Comença exactament igual, és a dir, que aquí arriba en el criptograma. Però aquí diu factor integer PQ. Aquests nombres de 20 xifres no hi ha cap problema en descompondre'ls. La funció d'Euler, P menys 1, Q menys 1. La D la calcularà perquè coneix P menys 1 i Q menys 1 per desxifrar. E és l'exponent de xifrar, D el de desxifrar. I aleshores aquí al final, si tot va bé, recuperarem el nostre missatge. De per mig veurem el criptograma, però com que som capaços de factoritzar, recuperem el missatge. Què passa a la pel·lícula? Que si Gunther Janek és capaç de factoritzar qualsevol nombre, pot construir un descodificador universal, o com diu Robert Redford, el descodificador universal, perquè ho trencaria tot. Doncs ara avaluem el notebook i ens sortirà tot plegat. I aleshores, aquí hem començat amb el nostre missatge, aquí el tenim xifrat, i ara a partir d'aquí és el que va fer, els dos nombres primers són aquests, el que va fent la màquina, això en el nostre carnet d'identitat tenen 300 xifres cada un, és el que va fent la màquina, el que va fent la màquina, i el projecte era CITEC Astronomy, l'import era de €380.000. Això és tot.